Bona tarda a totes i a tots. Aquí al Saló de Nens, en l'amífic espai que estem. Benvinguts i benvingudes els representants de les famílies dels centres educatius que estan aquí representats per aquests magnífics consellers i conselleres, a les direccions dels centres i membres de mestres que també presenten allà, evidentment, a totes les famílies que avui acompanyen els seus fills, filles, nets, netes i en aquest acte, que és la cluenda del 20è Consell d'Infants de Sitges. Evidentment també a la regidoria de l'educació que estan aquí avui presents i que són artífecs que avui doncs, estem aquí i de tota la feina feta durant tot aquest temps amb les conselleres i consellers, en especial doncs, agrair la tasca de l'Olga i del Ricard Vicente. I després també doncs, agrair la presència del regidor Jaume Monasterio, perquè avui no torno a tocar treballar, perquè el projecte que us presentaran les conselleres i consellers doncs, t'ha dedicat a tu. Per tant, doncs, han fet una feina estupenda, fantàstica, em consta. I ara, a partir d'ara, doncs, el que faré serà anar anomenant a cadascun dels consellers perquè signin el document que està aquí. Hem dit que ho teniu tot assajat i preparat. Llavors, quan vagi dient jo els noms de cadascú de vosaltres, aneu signant, vale? Doncs vinga, comencem. El primer és l'Alexander Lozano Hidalgo. Angélica Chernev Soler. Arnau Molina López. Begoña Ferran de Grado. Bernat Tutusaus Almirall. Carla I. Guaran. Cinta Duran Fort. Clàudia Álvarez Sierra. Irune García Rodríguez. Ivet Machado Carrasco. Jan Ayuso Andrade. Lidi Teresa Dimosterer. Lluc Plana Baqués. Martina Ruiz Sanuí. Mateo Toussaint. Nico Martínez Martínez. Noura Elzalidi Garbaoui. Ona Jimeno Tarragó. Vinyet Hanna Pintor. Violeta Balbi Domintain. Xenia Serra Roca.
Bon, moltes gràcies per aquesta memòria. Agrair la feina. Ara crec que ells explicaran una mica, vosaltres explicarà una mica de en què ha consistit el treball que heu fet en aquest 20è Consell. Jo no em conec, per tant, així escoltaré atentament les vostres explicacions. Tenim una còpia aquí que és pel regidor Jaume Monasterio, perquè sembla ser que això és un nou sàlting públic per la vila de Sitges. Què és un sàlting? Ho explicareu ara. Doncs ara aniré a escoltar-nos amb ells, no? Comenceu amb l'explicació. Endavant. Senyora Aurora Carbonell i Abella, alcaldessa, Ajuntament de Sitges. Benvolguda alcaldessa, som els i les representants de 5è i 6è de primària de totes les escoles de Sitges, que formen el 20è Consell d'Infants de la Vila. Som 22 representants escollits democràticament pels nostres companys i companyes de classe. Aquest any hem triat com a tema de treball la projecció d'un equipament que creiem és molt necessari a Sitges. Un sàlting públic. Potser d'entrada pensaràs que és un tipus d'instal·lació que no és propi que faci realitat un ajuntament, però nosaltres estem segurs que podem convencer de que sí o és. Els infants i adolescents cada dia són més a la vila. El poble creix, necessitem més espais d'esbarjo i de convivència, espais amb recursos i ideats des de la nostra visió i edat. Hi hem donat moltes voltes i l'espai que proposem, tant el continent com el contingut, respon a les nostres necessitats i als centenars d'infants, adolescents i joves, i no tan joves, que viuen a la vila. En aquest document que ara et lliurem, t'expliquem com va sorgir el tema i com l'hem anat treballant. Així mateix, et fem arribar la memòria del Consell d'Infants d'aquest curs 2022-2023, que recull tot el que hem fet durant aquest temps i moltes propostes d'altres nens i nenes de la vila per seguir treballant d'ara en endavant. També hi consta la nostra participació del Dia Universal dels Drets dels Infants de 2022, d'UDI, i de l'assistència al Consell Nacional de la Infància i Adolescència de Catalunya, el CENIAC. Agraïm l'atenció i esperem que tinguis en compte aquest document i que facis el possible perquè es compleixin les nostres propostes. Gràcies per tot, Aurora. Sitges, el 9 de juny de 2023. 20è Consell d'Infants de Sitges. El Consell d'Infants, òrgan de participació de la vila. Ser conseller i consellera no és sempre una tasca fàcil. Cada infant tenim una responsabilitat de representar la nostra classe als infants de la vila i als infants de la vila. Però aquesta responsabilitat també va acompanyada de la satisfacció de poder treballar per millorar Sitges de la nostra visió d'infants i conèixer companys i companyes d'altres escoles. Després, conèixer aquests òrgans de participació mitjançant les visites que ens van fer el vicari i l'Olga a les escoles va arribar el dia de les eleccions per ser conseller i consellera. Ens vam haver de preparar la nostra candidatura i aconseguir el recolzament de la nostra classe. I vam votar. De les votacions van sortir els i les representants legítims. Per poder desenvolupar el nostre càrrec, només ens faltava que tu, l'alcaldessa de Sitges, ens nombressis oficialment en un lloc espectacular, el Saló de Plens de l'Ajuntament. Un cop construït el Consell d'Infants el passat 9 d'octubre del 2022, amb dos consellers i conselleres i amb els que repartien 100 alumnes de 6è, vam iniciar el nostre treball aquí. I fins avui hem continuat treballant un cop al mes a l'Espai Jove de Sitges. Ha resultat un any productiu i divertit. I ens sentim amb molta força per explicar-te el nostre projecte. Estàs preparada? Dia a dia, reunió a reunió, el Consell desenvolupa la nostra funció.
Però sabeu una cosa, alcaldes i regidors? Que enguany consensuar un tema per fer el projecte no ha estat cosa tan fàcil, però finalment ens vam posar d'acord i ens entusiasma la idea que us proposem. Com hem arribat aquí, per què i per a què? L'elecció del tema no va ser fàcil. Des de les nostres classes vam recollir 18 possibles projectes. Tothom va poder dir la seva. 1. Ampliació skatepark. 2. Rocòdrom públic. 3. Semàfors per a vianants. 4. Tren turístic de monuments. 5. Font lúdica municipal. 6. Fer banys públics d'obra al municipi. 7. Màquina de reciclatge de residus d'envasos. 8. Museu de Festa Major. 9. Nou joc en clip només infantil. 10. Piràmide. 11. Festa pública esportiva. Bàsquet, hoquei i patinatge. 12. Escola d'art. 13. Salting públic. 14. Nova pista de tenis. 15. Foment, reciclatge. 16. Nou parc aquàtic municipal. 17. Assignatura sitja. 18. Circuit de carts a la vila. 19. Skate room i 20. Web. D'aquests, entre els consellers i conselleres presents en sessió ordinària, es va fer una primera tria mitjançant adequacions i votacions i van quedar aquestes propostes prioritàries. 1. Ampliació skatepark. 2. Tren turístic de monuments. 3. Font lúdica municipal. 4. Fer banys públics d'obra al municipi. 5. Màquina de reciclatge de residus d'envasos. 6. Museu Festa Major. 7. Fira Gamer més skate room. 8. Vista pública esportiva. Bàsquet, tenis, hoquei i patinatge. 9. Escola d'arts. 10. Salting i recordant públic. 11. Assignatures sitges. Aquestes propostes van traslladar-se a les respectes classes dels consellers i conselleres per ser votades i triar les tres que eren més populars. El campus de votacions fou el concert, el següent. 1. Ampliació skatepark. 3 vots. 2. Tren turístic i de monuments. 1 vot. 3. Font lúdica municipal, 5 vots. 4. Fer banys públics d'obra al municipi, 1 vot. 5. Màquina de reciclatge de residus d'envasos, 11 vots. Museu Festa Major, 2 vots. Fira Gamer més Escape Room, 13 vots. Pista pública esportiva, bàsquet, tenis, hockey i patinatge, 7 vots. Escola d'art, 2 vots. Salting públic, 11 vots i assignatura 7. Vam decidir fer una segona volta de votacions per escollir entre els més votes. I finalment resulta que primer, Fira Gamer i Escape Room, 2 vots. Segon, Salting Públic, 11 vots. Tercer, Màquina Reciclatge de Serios i Massa, 4 vots. Per alt, que era com a tema escollit el projecte de Salting Públic. Fa la tia que part de treballar en aquest tema general de consell. En cada sessió també hem aprovat propostes i idees de millora de la vida que entre tots els companys i companyes de les classes hem anat recollint i que els hem fet arribar els regidors i regidores pertinent en cada moment. El Salting Públic, un nou equipament lúdic que Sitges necessita. Triat el tema del projecte, ens hi vam posar de valent. Vam decidir contestar-nos també amb els companys i companyes de la classe les següents preguntes per poder assegurar-nos que tots i totes parlàvem del mateix. Primer, què és un salting per tu? Segon, com ha de ser o què ha de tenir per ser actiu? Tercer, quins elements ha de contenir? Quart, quin nom ha de tenir? Cinquè, què podrem fer al salting? 6è, a on situarem físicament el salting? 7è, podran haver festes privades? 8è, quin logotip i colors tindrà el salting? 9è, com el podrem fer accessible per tothom? 10è, hi podrà haver menjar i beguda? De quin tipus? 11è, tindrà entrada? Quin cost? Hi haurà bonificacions? Per quins col·lectius? 12è, amb quina edat podrà entrar i fins quan? 13è, hi haurà zona de petita infància de 0 a 3 anys? 14è, on se situarà l'espai de cures? 15è. I per guardar la roba i calçat, com ho plantegem?
Les respostes van girar en torno a aquestes idees. Qui ha de ser? Un espai de joc i diversió on l'activitat principal serà el salt. Com ha de ser? No gratuït, però econòmic. Amb fil musical, acolorit, aire condicionat, elements diversos, amb vibració d'aforament, llums LED, minibar i minitoratge. Què ha de tenir? Diferents tipus de matalassos, parcours, blocs d'espuma, bosc vertical, tobogans corbes, guirga de pals, caiguda lliure, zona giratòria, trampolí i piscina de boles. Possibles noms, jumping, cider jump, salta a sitges, salt sitges, multisalt, salta, bota i salta, trampobal, jumping one, jump to haven. Què hi anirem a fer? Divertir-nos, saltar i relacionar-nos. Alguns jocs que hem pensat que podrien estar agradables per ficar el saltim han sigut al costat de l'escola de música, entre la Blanca i el Rubí, al costat del Carrefour, de Proelles, Can Robert o Can Rei, antic a més de Sitges. Sí, podran haver-hi festes privades a l'espai habilitats. Com a logotip, posem una salsitxa divertida, saltimbanqui, ja que el nom facilista. Salt, sitges, salsitxa. Ha de ser accessible amb rampes, salvescales, activitats adaptades, possibilitat del baile i llenguatge de signes. Sí, hi podrà haver-hi menjar i bar, però en una zona habilitada. El preu hauria de rondar entre els 3 i els 6 euros, segons les opcions horàries i edat. Edats, a partir dels 6 anys, amb una zona especial del 0 als 6 anys. Sí, hi haurà una zona especial per petita infància. L'espai de coses estarà al costat del bar amb una farmàcia completa i també tindrà espai per guardar la roba i guixetes. Sortida per conèixer, avaluar i viure la proposta. Vam pensar que la millor manera de visualitzar el nou Salsitges era visitant un saltim. Com que coneixem molt bé el de Vilanova, vam decidir anar a veure i viure un que no coneguéssim. Vam anar a Cornellà, al Jump Yard, i vam anar el dilluns, dia 15 de maig, amb el bus. I ens hi vam passar tota la tarda. Les fotos parlen per si soles del que vam veure i com ens ho vam passar. Trobada amb la regidoria de serveis urbans. El passat 30 de maig ens vam reunir per comentar tots aquests aspectes amb el regidor de serveis urbans, senyor Jaume Monasterio i Miró. Ens van dir que li havia estranyat la proposta perquè un ajuntament no acostuma a fer aquests equipaments directament. Però quan li vam explicar que el de Cornellà era una licitació pública, això és que l'edifici és de l'Ajuntament i que fa un concurs perquè la gent presenti projectes de gestió i guanya el que està més preparat. Se li van obrir els ulls i va dir que sent així hi havia possibilitats de fer-ho possible. Agrair la tasca realitzada i ens va assegurar que aquest document li seria molt útil. Vam aprofitar la trobada per tractar altres inquietuds que teníem sobre el servei urbà, que no formaven part del projecte enguany. I finalment vam reclamar un nou parc lúdic pels adolescents, que va guanyar en la 16a edició. Conclusions. No va ser fàcil posar-nos d'acord ni concretar accions. Tenim idees molt bones, però algunes difícils de complir.
ho sabem. Però finalment pensem que han quedat un bon conjunt de reflexions i que plantegem una proposta ferma. Virtualitzem un cèl·ling a Sitges públic, potser a la pista del Carrefour, on sota pugui ser la pista i a sobre crear el cèl·ling de manera que també millorarem aquesta entrada de Sitges. I creem un servei lúdic que serà molt benvingut per la joventut i infantesa sitgetana. Hem après a treballar en grup, a escoltar els altres i a prendre decisions tots junts. Des del nostre punt de vista, ens hem organitzat bé i ha sigut bastant fàcil i molt interessant. La nostra conclusió és que hem tingut molta sort de poder representar les nostres escoles. Hem conegut a la gent nova i hem notat que tenim veu com a infants al nostre poble. Hem tret la conclusió que decidint les coses en equip surten més idees i el projecte resulta més interessant i divertit. Sempre és millor tenir l'opinió de més persones que no només la teva. Ha estat una bona experiència perquè hem après a comentar millor. La veritat és que estem convençuts que la nostra proposta pot germinar i fer-se més gran. En tot cas, haurà valgut la pena el treball conjunt que veig. Esperem que l'Ajuntament escolti les nostres propostes i es puguin desenvolupar. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per aquesta feinada que heu fet. Ja he entès el que era un cèl·ling i està molt bé, el nom de Sitges, és una bona idea. I entenc que quan veu anar a Cornellà a provar-ho us veu acabar de convèncer segur que el que estàveu fent era una bona idea. Jo us vull felicitar per la feina que heu fet, com heu estat explicant el que de vosaltres, reunir-se, tenir aquesta responsabilitat perquè vosaltres representeu als vostres companys i companyes de la vostra escola i per tant sou els que ells us demanen coses i vosaltres sou els representants, igual que fem aquí els regidors i les regidores que estan aquí asseguts, són representants del poble, vosaltres sou representants dels vostres companys de l'escola, per tant és molt important el que decidiu i està molt bé i per això volia felicitar-vos de la feina que heu fet, perquè com ara dèieu al final en les conclusions, doncs què heu après? Heu après a treballar en equip, a respectar-se els uns als altres, a escoltar què diu l'altre. A vegades un vol fer una cosa i resulta que la majoria no ho vol i per tant has d'acceptar el que vol la majoria i això és un aprenentatge que segur que us ha servit de molt. Em sembla molt interessant tantes propostes que teníeu, 20, que em sembla una barbaritat, i precisament molt interessant les últimes que havien quedat, no? El Salting, que és al final el que heu escollit, però havien quedat finalistes la Fira Gamer Escape Room i una màquina de reciclatge de residus d'envasos que tenia molts vots, que em sembla molt interessant. També són propostes molt interessants que vosaltres heu anat treballant. Així que felicitar-vos, entregarem la còpia amb el Jaume, també m'agrada molt que amb el Jaume fins i tot veu arribar a mirar si això era públic, privat, és a dir, ja us heu endinsat amb el món de l'administració pública, que és molt complexa, i això està molt bé perquè a vegades un té unes idees fantàstiques però després s'han d'aterrar i s'ha d'anar a terra i dir, a veure, això es pot fer de veritat o no? Per tant, heu anat a mirar si realment això era no era un somni, sinó que era una cosa que realment es pogués fer. Això és molt important que ho heu treballat. Així que moltes felicitats per aquesta proposta, que és molt interessant i que segur que tots els nens i les nenes de Sitges us ho agrairan moltíssim si això finalment es pot fer. I així que felicitar-vos. Jo entraré la còpia amb el regidor, amb el Jaume Monasterio, perquè ho comencin a treballar amb tot el seu equip. Així que felicitats a tots i a totes. I primer de tot un aplaudiment per haver-ho treballat. I ara toca el moment d'acomiadar els de sisè, que els ja entregarem el diploma d'acomiad. I per tant us aniré cridant un a un, passeu per aquí i us entreguem el diploma i alguna cosa que el regidor també us entregarà. Així que anirem cridant. Doncs la primera és la Cinta. Cinta Durant, fort. La Claudia Álvarez Sierra. Enhorabona i moltes gràcies.
La Noura El Khalidi Garbaoui. Irune Gràcia Rodríguez. Gràcies de veritat per la feina que feu i a les famílies per acompanyar-vos també en aquesta feina. Moltes gràcies.